Namasté, yogis. Avui us volia presentar una classe diferent, una classe molt especificada, molt dedicada a la zona de les espatlles. Per totes aquelles persones que tenim problemes a l'hora d'anar rectes i tirem les espatlles, els ombros, cap endavant. Llavors, anem a treballar tota aquesta zona, ser conscients que hem de tirar les espatlles endarrere perquè s'obrin. Tenim uns problemes perquè els trapecis que estan aquí van enganxats a les dorsals, a les primeres dorsals fins a la sèptima per darrere. Llavors, la sèptima, ara us ensenyaré una foto perquè veieu, d'acord? I a veure si així ens ho podem entendre millor. Jo us ensenyo aquí, els trapecis són això, i això va enganxat, s'enganxa per darrere a les dorsals. I aquest punt, que és l'última dorsal, aquí és la sèptima, doncs aquí es diu el punt del diamant. Aquí és on posarem el suport que us ensenyaré ara, des d'aquí cap amunt, cap a dalt al cap. Llavors, amb tot això que us volia explicar és per corregir la nostra esquena, perquè vagi molt més recta, perquè et sentis col·locada en el centre, amb la teva columna al centre, i reforçarem tota aquesta zona. Treballarem molt aquesta zona i després treballarem tota l'estona gairebé l'estómac. L'estómac per enfortir-lo. Si tenim un estómac fort, encara que tinguem a sobre una mica de greix, o molt, no passa res. L'important és que tinguis a dintre, per sota, on enforteixis, estigui tot fort, per tindre el nucli ben fort i tindre una faixa forta. Una faixa que et col·loca la columna en el centre i t'aguantarà. D'acord? Llavors, necessitaries un suport. Jo he agafat això, això és, com podeu veure, un cilindre d'aquells dels xinos, d'aquells que es posen així per nedar. Llavors li tallem pel mig amb un cúter, que és molt fàcil, i del cúter li toca fer un altre tros més petit, perquè me la pugui posar la zona del diamant per darrere, des de més o menys seria on tanquem les dones els sostens, per darrere. Llavors, anem a practicar-ho, d'acord? Anem a provar, a veure com surt, a veure si se m'entén bé i si es veu bé. Ens anem a posar. Per cert, si no tens un cilindre d'aquests o no vols anar a comprar-lo, pots agafar una manta, però ha de ser una manta que no sigui massa gorda ni que sigui massa tova, que sigui més o menys, fixa-t'hi, en això, i que no s'enxafi. Llavors, ens tombarem sobre el teu mat i posarem, busca més o menys on tenim el tancament dels sostens, ens posem tota la columna a sobre, el cap ha d'anar a dins, a sobre també, portaràs les plantes dels peus al terra i aquí has d'observar que totes les lumbars et queden en l'aire. Doncs, amb retrovisió pèlvica, tiro la pelvis endarrere i aixafo les meves lumbars que se'n van a terra. Tota l'estona estic forçant la pelvis endarrere. Això vol dir que el melic també s'enfonsa i el porto cap a la columna. Tota l'esquena enganxada al terra. És superimportant. I superimportant que tinguis el suport a la columna. Portarem els braços en forma de K, que el colze estigui en línia amb les teves espatlles, els ombros, que la barbeta la baixis a baix i observa, deixa't anar i observa si les mans, els canells, arriben al terra. Has de donar una mica de temps perquè les teves mans es vagin i els teus braços es vagin obrint. Sobretot, si és pel matí, estem freds,
i veuràs que costa més. Llavors, deixa anar els braços i deixa respirar. Respira intensament a dalt, cap a les clavícules. Jo ho faig molt exagerat. Sempre respirem pel nas, o quasi sempre. Observa aquí com ja es va obrint això. Si els cadells es queden enlairats, no passa res. Només has d'observar com anirà canviant tot. Quan hagis estat una estona així, amb apertura d'espatlles, amb els colzes enganxats que no es mouen, intenta baixar les mans avall. No obris les mans, en línia amb els teus braços. I inspiro a dalt. Exhalo a baix. I inspiro a dalt. No deixis anar la columna tota l'estona a baix. Exhalo a baix. I inspiro a dalt. Observa per últim cop les teves espatlles, els teus ombros, com s'aixequen, com roten i com es desplaça la clavícula. Exhalo. I inspiro. Exhalo al centre, colzes enganxats i mans també a l'alçada de les teves espatlles. Inspiro, obro. Exhalo, tanco. Inspiro, obro, colzes que s'ajunten, mans que s'ajunten, tanco. Aquest cop em quedo aquí, amb els colzes enganxats i les mans en namasté, i m'emporto els dits gordos al centre, a l'entrecejo, enmig del teu front, apropant el llagrimal. Ens quedem aquí al tercer ull, amb els polzes ben enganxats en aquesta zona, fent pressió, i els colzes estan anant amunt. Recorda d'enganxar molt bé els teus colzes, tot està enganxat. I observa a darrere la teva respiració. Primera vegada, inspirant, deixo anar els pulgars, els polzes, i els porto amunt les mans, intentant, sense desenganxar, tocar el terra. Exhalo, baixo una mica, i inspiro a dalt. Exhalo, torno al centre sense desenganxar i inspiro. Obro i deixo caure les mans un altre cop. Observa les teves espatlles a veure si ha canviat alguna cosa. Baixa la columna avall, recorda no deixar anar, sinó endarrere. Fem pressió a les vèrtebres. És probable que alguna et peti. És bo, no és dolent. I inspiro. Exhalo avall. I inspiro amunt. Des d'aquí, allarga les mans al cel, que les mans es mirin en paral·lel. Imagina't que vas agafar alguna del cel, un paquet, i inspiro, allargo i desplaço les espatlles cap al cel i a l'exhalar les deixo caure a la terra. M'anic fort i inspiro, allargo amunt, exhalo, allargo a la terra. Inspiro, allargo i desplaço les espatlles
espatlles cap al cel, desplaço les espatlles cap a la terra. Inspiro a dalt. Exhalo a baix. Inspiro a dalt. I exhalo a baix. Baixo les mans. Aquí giro els palmells es giren, agafes els dits. Recorda quina mà tens per sobre. Jo en aquest cas tinc la dreta, per després canviaré al revés. Doncs la mà està aquí i inspiro i vaig pujant els braços amunt. Inspiro, exhalo. Canvio cap a l'altre cantó el braç. Inspiro, pujo. Exhalo, baixo. Deixo anar les mans. Agafa el canell, en aquest cas el canell dret. No l'agafis ben bé des de la mà. Tira una mica més a baix. Inspirant profundament des d'aquí i estira, estira. Esquena avall, estiro aquest braç. Estiro, estiro, estiro amunt. Estira darrere, estira, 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 estira. A prop, el braç queda molt estirat, molt a prop de la teva orella. Queda't aquí amb la barbeta a baix i observa. Segueix estirant en tot moment. Observa les teves costelles que s'eixamplen, però el teu estómac queda recollit. Aixequem la columna darrere. I inspirant profundament, segueixo estirant al baixar. Estiro, estiro fins al centre. Estiro fins al centre. Des d'aquí deixa caure les mans en creu, les dues, i sense cap intenció d'equilibrar les teves mans, ajusta les mans a davant. Ajunto les mans a davant i observo què és el que ha passat aquí. Tinc la mà dreta més llarga que la mà esquerra, perquè la mà dreta és la que he estirat. És evident que no em puc quedar així. Si observes i tancant els ulls, obre els braços i veuràs que t'has quedat d'un cantó més curta que de l'altre. Anem a baix, agafo altra vegada el canell més amunt de la teva mà. Inspira, estiro braç, estiro, estiro. Una mica dintre, estiro, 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 estiro. Inspirant, inspirant al costat de l'orella. Segueixes estirant i observa't aquí. Observa com entra l'aire als teus pulmons, com s'eixampla les costelles, però l'estómac està recollit, recorda. Plantes dels peus molt ben enganxades a la terra, que no se t'obrin els genolls, que es quedin tancats al centre, a l'alçada del teu maluc. Observa com s'estira tot aquest costat. I a l'exhalar vas portant la mà al centre un altre cop. Deixo anar les mans al costat. Inspiro i a l'exhalar tanco i observo què ha passat amb les meves mans. Si les dues estan alineades. Inspiro, braços avall, amunt. Exhalo al centre. Inspiro a dalt. Exhalo i tornes a baixar els braços en forma de cap. I observa si estàs molt més còmode, molt més plana amb els braços, les espatlles, les mans, si tot toca la terra. Respira aquí i observa.
I inspirant, tornes a baixar les mans, agafo les mans enllaçades amb els dorsos creuats i estiro un altre cop a dalt. Respira. Exhalo, baixo i canvi la mà i inspiro i observo. Exhalo, afluixo, trec el suport, et decantes del costat, treus el suport a darrere i observa la teva columna, com s'alinea a la terra, com s'adapta una altra vegada, baixa les cames, deixa't anar. I aquí observo com la teva esquena tornarà poquet a poquet a la seva posició normal i com es nota que tenies un suport a darrere i ara l'esquena es va aplanant. Compara la diferència d'abans a ara. Ens anem posant assegudes a la terra o asseguts a la terra. Anem a treballar l'abdomen, anem a sentir aquesta zona, ara treballar l'espatlla, les tenim superobertes, anem a treballar a posar tota la fixació a la part de l'estómac. Ajusta els peus bastant lluny del culete, porta els peus ben arrelats a la terra, estira les teves mans molt obertes, i des d'aquí, poquet a poquet, anirem baixant cap a la terra. Poquet a poquet, vas baixant, aguantant la caiguda. Inspiro, braços amunt. Exhalo, puja els braços sense estrebada, intenta pujar. Allarga, obre els genolls i estira la teva columna, baixa el cap entre els teus braços. Allarga esquena, amunt cap al cel, braços en creu, tanco les cames i tanco davant i a treure l'aire, ves baixant poquet a poquet, un altre cop, vèrtebra per vèrtebra, aguantant esfínter a terra. Ho farem 2 vegades més. Inspiro, allargo braços cap al cel, m'ajudo a pujar. Fort l'estómac, allargo davant, obre els genolls, allarga el cap, inspiro, allarga columna, cap al cel, tanco les cames, obro, exhalo, davant, ens anem poquet a poquet, aguanta l'esfínter, aguanta l'estómac i rodonet, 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 cap a la terra. Última, inspiro i pujo. Allargo columna, obro cames, baixa el cap entre els teus braços. Allargo la columna cap al cel. Creixo, ajusta les cames, genolls que es posen al centre. Inspiro i exhalo, poquet a poquet, aguantant, xuclant cap a dintre i a terra. Ens anem seguits. Anem a portar els genolls a dalt. Inspiro i les mans darrere l'occipital amb els colzes ben oberts. Inspiro i pujo el cap, allargant, allarga, allarga, no tanquis, treus a l'aire. Inspiro, baixo. Un cop més, allarga el cap, allarga. I exhalo, baixo. Amb els colzes molt ben enganxats a la terra, portem els genolls a un costat, sense que toqui la terra, i estira la cama dreta per sobre. Exhalo, me'n vaig al centre, recull l'estómac, me'n vaig a l'altre cantó i estiro la cama que tens per sobre, en flex.
Inspiro, tornes al centre, manic molt fort, els colzes no es mouen en absolut i estiro l'altra cama, torno al centre, me'n vaig a l'altra banda i estiro la cama esquerra. Al terra, baixo puntetes, inspiro, amunt, exhalo, allargo mans, inspiro, recullo mans, aguanta la caiguda i l'esquena avall, que no es corri per darrere, baixo cames, inspiro, amunt, exhalo, trec l'aire, inspiro, recullo, exhalo, puntetes d'esquena avall, forta, inspiro, amunt, exhalo, estiro, inspiro, baixo, exhalo, baixo cames, última, inspiro, pujo, exhalo, baixo, descanso, ajuntar les plantes dels peus, deixa caure els genolls en fora i porta les mans al teu estómac, respira. Afluixa el teu estómac. Ens anirem poquet a poquet. De genolls a la terra. Ens anem a una jata, anem a portar genolls al terra, mans ben arrelades a la terra i baixo el pit cap a la terra, empenyent des de les mans, vull baixar el meu pit al terra. Respira aquí. Observa ben les teves apertures, la teva apertura de les espatlles, de la caixa toràcica. Exhalo, recullo les mans a sota les espatlles i ens anem una vegada al gat. Inspiro a la vaca. Exhalo a dintre. Inspiro a fora. Ens anem a posar de costat. Anem a portar la mà dreta al terra. Anem a portar la mà dreta a dintre doblegada. El peu esquerre ha d'estar enganxat a la terra. La mà ben oberta, posicionant bé el polze i l'índex ben arrelat al terra. I ens anem aquí, des de la mà a sobre la cuixa esquerra, inspirant, allarga, observa a poc, no vagis amb presses, obre la teva part esquerra, exhalo, baixo, última, inspiro a poc, allarga el braç i exhala, baixa. Ens anem a l'altre cantó, doblegant la cama esquerra, estirant la cama dreta, arrelant-la molt bé al terra, cama esquerra al terra, i des d'aquí inspiro, amunt allarga, allargo, exhalo, baixo, inspiro, allarga, exhalo, baixo. Tornem a l'altra banda, última asana. Aquest cop serà amb les cames estirades, les dues, a veure si podem. Si no, no passa res, tornem a doblegar la cama de dintre. Ens anem a portar la mà dreta al terra. Aquí pots fer-ho amb les dues cames, un peu a sobre de l'altre o els peus de costat. Ho fem una de cara, inspiro i pujo. El melic ha d'estar molt fort perquè si no la caiguda caurem al terra. Exhalo, baixo. Inspiro fort, melic i allargo. Exhalo, baixo. Ens anem a l'altre cantó. Portem les cames rectes, braç a sota, aquest cop intento una millor, un peu per sobre
al costat de l'altre, malic molt fort, perquè si no, si deixes anar l'estómac, el que fas, quan baixis, caure cap endarrere. I des d'aquí, inspiro fort amunt, allarga a poc, exhalo, baixo, malic fort, sobretot, inspiro, pujo, allargo, exhalo, baixo, ens anem al boques vessant un cop, malic molt a dintre, genolls a la terra i ens quedem a Balasana. Afluixa molt bé les teves espatlles, donant